Roda de Contes, amb Diana Kerbelis. Hola, hola, com esteu? Esteu escoltant el programa Roda de Contes de Ràdio Roda, 107.6 FM. Aquí us parla la Diana i en Guillem està aquí fent de tècnic. I avui, bueno, és un dia... Un dia que us porto un conte que parla de, de l'hivern i sortiran personatges també que ja us sonaran, que són personatges que ens acompanyen durant aquests dies de, de festes. Primer començarem amb un poema, amb un poema que es titula Hivern. I diu així... Hivern tan vellet. L'hivern tan vellet, de passa poruga, porta un bon mantell i botins calents, i ben protegit del vent que remuga, fa sonar ben lluny picarols d'argent. Amb els cabells blancs lluents com el gebre i el mantell vermell que el vent fa volar, porta un sac molt gros ben ple de joguines per als més petits que en el cel fa somiar. I el conte que us he portat avui es titula Les quatre espelmes del pastoret. Orelles a punt? Doncs som-hi! Aquesta història va passar fa molt de temps en un país llunyà anomenat Galilea. Tot va començar un dia gris i ennubulat. Hi havia tanta boira que si allargaves el braç ni tan sols podies veure els teus dits. Us sona aquesta boira? El majoral va manar a dos pastors, en Joan i en Daniel, que portessin les ovelles a la muntanya on les bèsties podrien menjar l'herba verda i tendra que tant els agradava. El petit Daniel només tenia 9 anys i no s'anyunyava gaire d'en Joan, un noi major d'edat. La boira espessa li feia por, però al costat d'en Joan se sentia segur perquè era alt i més fort que ell. Un ve blanc com la neu saltava al seu voltant, fent vels de por. Va, va, en Joan, assenyalant l'animalet, va dir a en Daniel «Mira, aquest és la nostra ovella petita. Encarrega't d'ella i vigila-la bé, d'acord?» En Daniel estava molt i molt content. Era responsable de l'ovella més petita del ramat. De dia no la perdia de vista i de nit l'escalfava, arraulint-la contra el seu pit. Uns dies després, al prat ja no hi quedava herba. Havien de dur les ovelles cap a unes altres prades. En Daniel volia ajudar a reunir el ramat, però en Joan no ho va voler. Descansa, que tu has tingut molta feina amb l'ovelleta. Era veritat. El pastoret havia hagut de córrer molt, perseguint-la constantment per atrapar-la. El pastoret es va asseure sota una figuera a descansar i l'ovelleta se li va recolzar sobre les cames i ben aviat en Daniel es va adormir. Aleshores, un perfum meravellós va omplir l'aire, una dolça aroma de roses i de flors d'en Matller. En Daniel va provar d'obrir els ulls, però les seves parpelles pesaven massa. Li va semblar sentir un cant de joia. Un instant després, el so va desaparèixer i el perfum també es va dissipar. En Daniel va aconseguir obrir els ulls i va veure en Joan davant seu que li deia on és l'ovella? En Daniel es va espantar i va començar a cridar l'ovella, buscant-la per tot arreu. Mè, mè, ovella, ovella! Però va ser de vades, doncs, per molt va buscar, no la va saber trobar. L'ovella havia desaparegut. Vens, va dir en Joan, hem de tornar. En Daniel va seguir el ramat amb el cor encongit. On seria la seva pobra ovella? Li hauria passat alguna desgràcia? Què diria el majoral? Quan en Daniel li va explicar com havia perdut l'ovella, el majoral es va posar furiós. Cop si gran! Això ha passat per a te en lloc de fer la teva feina! I quan ja queia la nit, va exigir-li a en Daniel que sortís a buscar l'ovelleta. En Joan patia pel seu petit company, però no podia plantar cara al majoral. Decidit, va anar a la seva habitació a buscar un fanal màgic que hi tenia guardat. Li havia donat un viatger, dient-li que aquest fanal guiaria a tota aquella persona que estigués perduda. Era un fanal de quatre espelmes i que en Joan li va adonar a en Daniel. Li va aconsellar que en tingués molta cura. Protegit per aquella llum intensa, en Daniel va sortir a buscar la seva ovelleta. Va buscar durant tota la nit i tot el dia següent, sense trobar-ne cap rastre. Els ulls se li tancaven. Havia de continuar? Però per on? I com? En Daniel estava a punt de perdre tota esperança, però aleshores va sentir un soroll darrere les roques. «Ovelleta? La meva ovelleta?» va cridar. Una veu greu li va respondre. «Ei, què estàs buscant, una ovella?» Un home molt alt es va aixecar de sobte davant d'en Daniel. Atemorit, el bailet va voler fugir. Ei, no tinguis por de mi, va dir-li l'home. Si busques una ovella, la trobaràs al camp de les oliveres. Allà! L'he vista, és petita i blanca com la neu, oi? Has trobat la meva ovelleta? Gràcies! Puc jo ajudar-te en alguna cosa? No, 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 ningú, ningú no em pot ajudar. El meu cor sempre està en la foscor. En Daniel, li va oferir una de les seves espelmes. Té, agafa-la, li va dir. Aquesta espelma t'il·luminarà, perquè... perquè... perquè necessito quatre espelmes si, si tu no en tens cap. Agafa-la, li va dir. Aquesta espelma t'il·luminarà. Per què necessito quatre espelmes si tu no en tens cap? En tres ja en tinc prou. Me la dones? A mi? Es va sorprendre aquell home que en realitat era un lladre. Ets la primera persona al món que m'ha donat alguna cosa. Moltes gràcies! El sol es ponia. En Daniel es va dirigir cap al camp d'Oliveres per trobar la seva ovelleta. Però on era? S'havia amagat? Va mirar amb atenció. Allà, dins d'una cova, alguna cosa es movia. En Daniel s'apropà ràpidament pensant que era la seva ovelleta. Però el que es movia era un llop en Daniel es va quedar quiet, però el llop li va mossegar l'abric. Nyac! Tremolant de por, en Daniel va intentar alliberar-se. El llop el va deixar anar de seguida, gemegant. El pastoret es va fixar en una pota del llop, que sagnava i ja no va tenir por. Va agafar un tros del seu abric i va embolicar curosament la pota del llop. «Reposa, que, que així et guariràs», li va aconsellar. En Daniel volia marxar, però el llop va tornar a mossegar-li. Sí, mirant-li els ulls. El que vols és que em quedi amb tu, oi? Va dir en Daniel acariciant l'animal. Però no puc quedar-me, he de buscar la meva ovelleta. Potser ella també necessita que l'ajudi. El pastoret va pensar que podia deixar-li un espelma al llop. Mira, té, té llop, aquesta llum et reconfortarà. Amb dues espelmes jo ja en tinc prou, Segur que en Joan hi estarà d'acord. El llop el va mirar molt agraït i en Daniel va marxar. En Daniel va caminar perdut durant tota la nit. A trenc d'alba va entrar en una petita ciutat. Un captaire li va demanar almoina. Una, una almoina? Una, una petita almoina? En Daniel va aturar-se. Jo ho sento, però és que jo no no, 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 tinc res. Sóc un pobre pastor que busca la seva ovelleta. Una ovella? Sí, s'ha perdut. No l'hauràs vist? Jo, jo, jo no veig res més que la misèria, va contestar el vell. Per viure només tinc una cova freda i fosca. Aleshores té aquesta espelma. No és gaire cosa, però és que és tot el que tinc. Et donarà una mica de llum i escalfor. El pobre vell va agafar l'espelma, li va agrair l'obsequi i li va desitjar bona sort. En Daniel es va passar tot el dia cercant la seva ovella, però ningú no l'havia vista. Ple de pena, va tornar al camp i es va reolir sota un arbre, al marge del camí, per passar la nit. I una altra vegada es va sentir aquell perfum meravellós de roses i de flors d'en Matller. Mmm, d'on ve aquest perfum? Va pensar en Daniel. I aleshores es van tornar a sentir els cants d'alegria i vannauurança-se En la negra nit, l'última espelma, l'il·luminava molt dèbilment, però en Daniel va seguir caminant cap al lloc d'on venien els cants. Aviat va distingir un estable, s'hi va apropar i va entrar-hi. Dins l'estable era tan fosc com a fora. En Daniel va quedar-se tímidament al costat de la porta, sense veure res, però passats uns instants va entreveure una taca blanca. Era la seva ovelleta, la seva ovelleta perduda. Va sentir que una veu suau li deia Apropa't. Mut de felicitat, en Daniel va obeir i en apropar-se va veure al costat de la seva ovelleta un nen petit dormint damunt la palla. En Daniel es va agenollar i va posar a prop del nen la seva darrera espelma. Era una llum petita, però de sobte va començar a brillar amb la intensitat d'un estel. El pobre estable va quedar il·luminat com una festa i els estels refulgien el cel cada vegada amb més força i els cants d'alegria se sentien a la llunyania, allà on els pastors cuidaven els seus ramats, al camp. I conta contat, aquesta història ja s'ha acabat. Desitjo que us hagi agradat. Moltes gràcies i fins la propera!